El curs Biodesenvolupament Conscient és una transformació personal a través d'un aprenentatge integral. Aquest aprenentatge es fa mitjançant l'estudi, integrar informació, coneixement de disciplines de desenvolupament personal, un reguitzell de disciplines de desenvolupament personal que ens proporcionen un autoconeixement. Si tenim autoconeixement, tenim més acceptació cap a un mateix. Si hi ha més acceptació, tenim més benestar. Si hi ha més benestar, generem una millor realitat, perquè com tots sabem, el que pensem ens genera un tipus d'emocions. Aquestes emocions generen unes accions i aquestes accions fan que obtinguem un resultat determinat. Desenes de persones ja han fet el curs, aquesta serà la tercera edició i realment els testimonis que hem tingut dels participants dels anteriors cursos són genials, són molt bons, són una experiència transformadora que els ha canviat la seva realitat, ha canviat la seva percepció de la vida i la manera en què estan vivint, obtenint molts beneficis en les diferents àrees de la vida, en diferents àmbits, i tot això és el que nosaltres oferim a través dels millors professionals, a través de persones especialistes en el seu tema, persones amb una gran trajectòria, cada un especialista en la seva disciplina, fa que a través de moltes visions vagis integrant aquesta informació i puguis generar grans canvis, veure la teva ment com funciona a nivell inconscient i per quina raó t'ha portat a on estàs ara a la teva vida i com desfer totes aquestes creences inconscients, com desfer tots aquests programes inconscients, com canviar les emocions predominants i així transformar la nostra manera de pensar, la nostra manera de sentir, la nostra manera de crear, ja que tots tenim aquesta possibilitat, tots tenim la possibilitat de generar canvis a la nostra vida, tots tenim el potencial intern, els recursos necessaris per canviar la nostra vida i convertir-la en allò que volem, convertir-nos en allò que volem.